Alta vall del riu Omo, Etiòpia. Inici de l'expedició Omo Mursi 95. Aquesta és l'expedició de dos aventurers catalans, Jordi Puig i Sergi Valle, per aquest riu. Es proposen baixar i conèixer el màxim de recorregut possible d'aquest corrent, molt poc explorat encara pels guies de riu d'arreu del món i encara menys pels navegants fluvials europeus i espanyols. Baixaran en dues embarcacions inflables, una canoa, una embarcació molt àgil i maniobrable, però amb una estabilitat delicada en els ràpids, i un catarraft, una estructura metàl·lica muntada damunt de dos flotadors molt resistents i amb una gran capacitat de càrrega. No és tan maniobrable com la canoa, però té una estabilitat molt superior a la de qualsevol de les embarcacions dels esports de riu. Jordi Puig és de Manresa, va néixer el 1967, va estudiar Ciències Empresarials i en l'actualitat porta una empresa d'esports d'aventura al Pallars Sobirà. En competicions de ràfting, el seu equip va guanyar el primer campionat d'Espanya i va aconseguir la tercera posició en el campionat del món. Va formar part del primer equip guanyador del Reiber, la marató dels esports d'aventura, i ha participat en moltes expedicions i descensos de rius d'arreu del món. En aquests moments està considerat un dels millors experts en esports de riu d'Europa. Sergi Valle va néixer a Barcelona l'any 1964. És un gran expert en mecànica i electrònica i en molts esports d'aire lliure. Ha estat membre dels grups de rescat de muntanya dels bombers de la Generalitat i és un dels aventurers més polifacètics del nostre país. Ha competit en el Camel Trophy fent equip amb Álvaro Bultó, ha participat 4 vegades en el Reiber i just abans d'entrar en el riu Omo havia participat en la Ruta dels Exploradors, que el va portar per tot l'Àfrica durant més d'un any. Etiòpia, un país que des de fa pocs anys està obert al turisme. Les excursions per les reserves i els parcs naturals comencen a ser possibles. El descens per alguns rius, com l'Omo o el Nil Blau, ja és una aventura oberta als viatgers més agosarats. El riu Omo, de 600 quilòmetres de llargada, neix a l'altiplà i mor al llac Turkana, ben a prop de la frontera amb Kènia. El primer tram de l'expedició Omo Mursi 95 va des del pont de Jima fins al pont de Waku, 200 quilòmetres de descens durant 6 dies. La primera sorpresa per als expedicionaris és la gran quantitat d'hipopòtams que hi ha al riu des de les primeres hores de navegació. El fet que el riu baixi per zones completament despoblades i encaixonat entre roques basàltiques el fa de difícil accés. Això l'ha convertit en un santuari per als hipopòtams. Els rius africans tenen una fauna molt rica i variada, ocells de tota mena i mida, micos que segueixen amb curiositat tot el que passa al riu des dels arbres de la ribera, però sobretot hipopòtams i cocodrils. Els hipopòtams s'estan a la part alta del riu Omo. Els agrada estar-se a prop d'aigües en moviment, entre dos ràpids. No acostumen a espantar-se gaire davant de la presència d'estranys. Com a molt, abandonen la vora del riu perquè dins de l'aigua se senten més segurs. Es deixen veure bé, però no és convenient acostar-s'hi massa. Planten cara i la seva mossegada és poderosa i temible. Els cocodrils tenen un comportament molt menys aparent. N'està ple en tots els sectors del riu, però no els agrada deixar-se veure. Si són a l'aigua, es capbussen molt abans que les barques arribin a la seva alçada. És molt difícil captar-los amb la càmera. Definir què és aventura és una mica difícil, però es poden concretar alguns dels ingredients que li donen forma i cos. D'entrada, baixar per un riu desconegut de nivell tècnic mitjà no sembla gaire arriscat, però aquest riu baixa en el seu primer tram per una geografia aïllada de qualsevol element humà, lluny de qualsevol pista per on pugui arribar un cotxe, i a més de 200 quilòmetres de qualsevol població. Això obliga a extremar els detalls, les previsions i les precaucions. Són els passos bàsics en l'actitud de tots aquells que volen entrar en una experiència semblant. Aquí no hi valen els penediments, no s'hi val tornar enrere. No es pot sortir del riu per falta de forces per un petit accident o per una imprevisió. S'ha de seguir sempre avall, fins a arribar al punt final, al punt previst en el mapa. En un riu com l'Omo s'ha de fer el cim. No es pot abandonar l'empresa al camp 3 o al camp 4 sota cap motiu. No hi ha sortida possible.
En el tram superior del riu Omo és on hi ha més ràpids. El gradient del riu, el seu grau d'inclinació, no és gaire fort, i això fa que el nivell de dificultat d'aquests ràpids sigui de grau 2 o 3. La dificultat màxima, un tram insuperable, es considera grau 6. Per a la canoa es tracta d'afrontar els ràpids amb força i dirigint bé la proa de l'embarcació contra els obstacles. Les ones i els remolins dels ràpids podrien fer-la volcar fàcilment si s'hi entra de costat. El catarraft és molt més ample i estable. Els ràpids d'aquest nivell de dificultat no representen gaires problemes per a aquesta embarcació. De fet, pot entrar a les zones d'obstacles sense guanyar velocitat, de cara, d'esquena o de costat. Aquest és probablement el ràpid més fort de l'Omo. S'anomena Gypsy's Barre i és de grau 4. Gitacho, el jove etíop que fa equip amb Sergi a la canoa, se'n va a l'aigua. No sap nedar. Sergi fa avançar la canoa tan ràpidament com pot. S'avança Gitacho i creua l'embarcació enmig del fort corrent. Amb l'ajuda del rem el recupera i l'ajuda a pujar a la barca. Per a ell, és la primera experiència en el riu i juntament amb les picades de mosca setxer que porta per tot el cos, li representarà un record inesborrable. Quan s'arriba a aigües més tranquil·les, és el moment de fer una pausa i compartir una papaia. Un home infla una pell de cabra a l'altra vora. En aquesta part del riu no hi ha poblacions a prop de la ribera, però de tant en tant apareix algun observador que no té por de creuar el riu pels seus propis mitjans. Una pell de cabra ben inflada pot ser tan útil com qualsevol embarcació. I la tècnica de navegació és la mateixa: remar fort contra corrent i una vegada superat el corrent principal, deixar-se endur cap a l'altra ribera. Un petit afluent de l'Omo pot ser un bon lloc per a carregar aigua potable. L'aigua potable és una preocupació constant en qualsevol expedició. Tot i que l'aigua del riu Omo no té contaminants directes i totes les ètnies que viuen a prop de les seves riberes en veuen directament, cal prendre les màximes precaucions. Bullir-la durant 10 minuts, iodar-la i clorar-la. Quan es baixa un riu desconegut per primera vegada, no se sap mai on s'acabarà la jornada, on es podrà plantar el campament per passar-hi la nit. S'avança una mitjana de 30 a 40 quilòmetres diaris, depenent del gradient del riu, de la dificultat dels ràpids i de la dosificació de les forces. I quan la tarda cau, és el moment de buscar les petites platges que originen els meandres o una petita esplanada on estirar el cos ben pla. No sempre és possible, i en aquest cas s'ha hagut de muntar el campament en un sorral molt desnivellat. Els cossos se'n ressentiran l'endemà.
En arribar al pont que uneix les poblacions de Sodom i Waco, l'últim pont sobre aquest riu tan aïllat, Jordi Puig i Sergi Valle decideixen sortir del riu. Ja han superat els millors ràpids a la part alta del riu Omo. Han conviscut amb uns animals tan grans com els hipopòtams i amb altres més petits, però molt més molestos, com la mosca sencer. Decideixen neutralitzar un bon tram de riu, ja que a part d'un parell d'engorjats, el corrent ja ha perdut molt pendent, amb molta força, i una bona part dels al·licients esportius i paisatgístics. Durant 3 dies, l'expedició Momursi 95 recorre uns 500 quilòmetres a les carreteres i les pistes al sud-est d'Etiòpia, fins a arribar a Jinka, la població on hi ha una de les entrades al Parc Nacional de Mago. A unes 5 o 6 hores de Jinka, després de creuar els contraforts de Montmago i diverses sabanes, sempre cap a l'oest, s'arriba una altra vegada a l'Omo. En aquest lloc, on la pista mor a la ribera del riu, hi ha un pont flotant abandonat, una mena de transbordador per a vehicles pesants i un petit assentament d'indígenes Mursi, una de les ètnies més remarcables de la part meridional del riu Omo. Aquí s'instal·la el campament de sortida. Serena Hallam, anglesa, ha substituït l'etíop Gitacho pel descens d'aquest segon tram. Després de sopar, i mentre els expedicionaris es prenen l'últim te abans de ficar-se a les tendes, apareix un guerrer Mursi armat amb un fusell metrallador. La majoria d'homes adults d'aquestes tribus han substituït les llances per armes que provenen de les guerrilles que hi ha al sud del Sudan. El guerrer Mursi explica a en Sergi quines tribus trobaran riu avall. Good morning! Đang như thật là nghe hiểu cũng ha. Morning! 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 Selamat pagi algu, només us de la tenda. Molt bé. Ini wajani nak ada biru. Anak yang mau kita nak ada. Kejalan ni. Nasa itak. Ay buat aku saya iwaso. Jordi, de què és aquesta? Precisament aquesta és de plàtano amb fruita, miqueta de sucre, top energètic, molt bo, recomano. Després d'esmorzar, arribarà el lent muntatge i l'inflat de les dues embarcacions, la canoa i el catarraf. Tot el cerimonial desperta una gran expectació entre la gent Mursi. Hi ha voluntaris i espontanis per tot arreu, tot sigui per uns quants bir, la unitat monetària etíop. Juntament amb les fulles d'afaitar i els hams per pescar, els bitllets d'un bir, com més nous millor, són els objectes predilectes a l'hora de l'intercanvi. En això, hi ha unitat de criteris entre les diferents tribus.
No aguantis això. Finalment, les dues embarcacions tornen a posar-se damunt les aigües de l'Omo. Aquí el corrent és ample i majestuós. Ja no hi ha ràpids forts. El color marronós de l'aigua es deu a la gran quantitat de sediments minerals que arrossega. El riu ha perdut empenta i s'haurà de remar i remar durant 6 dies seguits per arribar al dia prefixat per trobar-se amb el vehicle de rescat. S'haurà de remar de 8 a 10 hores diàries, de 35 a 40 quilòmetres per etapa. Serena Hallam no havia remat mai, però comença l'experiència d'aquest tram amb molt bon humor. M'han segrestat. Help me! Ajudeu-me. I've met 3 mad Spaniards and I've been Tres gossos espanyols m'han kidnapped and segrestat forced per la to força go down a river. i em fan remar riu avall. Daddy, Papi, Mommy! mami, Help! socors! Això és una sansa. Aquest instrument de llengüetes es diu que és l'únic estri de música específicament africà. N'hi ha per tot el continent, amb diferents formes i denominacions, metàl·liques o de llengüeta vegetal. Les seves melodies pentatòniques són característiques d'aquest immens continent. El paisatge és molt uniforme en aquesta part final del riu. Plantacions de blat de moro o de sorgo a banda i banda del corrent. Dalt dels talussos, petits grups de cabanes molt modestes. El paisatge és molt semblant durant els 200 quilòmetres de lent descens que recorrerà l'expedició. Tothom saluda des de les ribes. Saluden i demanen intercanvi. Però dalt de les dues embarcacions tan sols hi ha els elements necessaris per subsistir durant una setmana més. El nen se li enganxa com un monet, eh? Poblat Mursi. Els homes són a pasturar el ramat, a caçar o a pescar. Totes les altres feines les fan les dones. Fer farina, mantega, anar a buscar l'aigua o cuidar els sembrats. Les dones Mursi, amb els seus plats d'argila cuita al llavi inferior i a les orelles, desperten la curiositat dels expedicionaris. Les dones Mursi i les dones Surma són les úniques al món que fan servir aquests plats. Cap antropòleg ha sabut donar una bona explicació d'aquesta pràctica. El plat al llavi denota un cert nivell dins la tribu i a l'època de l'esclavatge va impedir la deportació massiva i va salvar els Mursi de la desaparició. En aquests moments són una relíquia ètnica. Tots els seus poblats són ben a prop del riu Omo, en un lloc alt, per no ser víctimes de les mosques tsetse ni dels cocodrils. Jordi Puig i Sergi Valle visiten els Mursi per primera vegada, però la seva intenció és tornar-hi i donar-los a conèixer a tots aquells viatgers agosarats que els vulguin acompanyar.
El riu Omo és el millor vehicle per conèixer els Mursi, ja que no hi ha pistes interiors que els comuniquin amb la xarxa de carreteres del país. Creuar les sabanes del Parc de Mago és un risc que només els guies més experimentats s'atreveixen a prendre. Final de jornada. S'ha de buscar un lloc per acampar. Sergi Valle cada dia fa diferents lectures amb el GPS, el sistema de posicionament global. Les coordenades que rep a través dels satèl·lits de suport li permeten establir els quilòmetres superats i la mitjana de l'expedició. Aquest aparell, juntament amb un mapa de navegació aèria, ja que la cartografia del país encara és molt precària, permeten regular els esforços. Les jornades de l'expedició Omo Mursi 95 estan regides per la llum del sol. El campament es desperta entre les 5 i les 6 del matí i es busca un lloc d'acampada quan cau el sol, entre 6 i 7 de la tarda. I tothom funciona de la mateixa manera als marges d'aquest gran riu etíop. Els ramats baixen a abeurar-se abans que augmenti la calor. Aquests són els veïns que viuen davant dels Mursi, els Bume. Són una ètnia molt menys hospitalària i amb molta propensió als actes de pillatge. Entre els Bume i els Mursi no hi ha contactes. El riu és una frontera natural entre ells, ja que cap de les dues ètnies utilitza embarcacions ni acostumen a nedar-hi per por dels cocodrils. I aquest és, probablement, l'últim ràpid del riu Omo abans d'entrar al llac Turkana. És un ràpid molt suau, on no cal prendre gaires precaucions. Les aigües en moviment conviden a una remullada, ja que la calor és forta per damunt dels 35 graus. Els components de l'expedició saben que el riu és ple de cocodrils. Amb prou feines treuen el nas, però hi són. Al final, s'ha de decidir entre la calor i les mosques o la por a una mossegada de cocodril. Està bona? Està de puta mare.
L'expedició Mo-Mursi 95 ja s'acaba. Queden pocs quilòmetres per arribar a Labuc, a l'àrea dels Karo. Si tot va bé, allà hi arribarà un vehicle tot terreny que portarà els expedicionaris cap a la capital. Però encara pot passar de tot. De moment, es continuen menjant suculents plats de sobres liofilitzats, sota l'atenta mirada de les dones Mursi, que no entenen gaire com els blancs es poden menjar aquestes farinetes. L'aigua del riu Omo, bullida durant 10 minuts, permet cuinar purés de fruites, pasta italiana, tota mena de menús liofilitzats i litres de te. Aquest és l'últim contacte amb la gent Mursi. L'expedició ha recorregut tot el seu territori per la façana fluvial. En tot moment, han tingut controlats els navegants des de la riba de l'est de l'Omo. No hi ha hagut cap conflicte amb la gent d'aquesta ètnia, que han estat correctes i amables. El problema més greu del riu Omo en alguns trams és la mosca tsetse, encara que no porti la malaltia de la son. Les seves picades són molestes i la seva presència massiva arriba a marejar força. Les pells delicades en surten molt fetes malbé. Sergi, a que saps què és això? A que saps què és això? L'Ignasi filmant, no? Bravo! L'expedició Mo-Mursi 95 ha acabat. En Jordi, en Sergi i la Serena es desafien a un sprint final amb les poques forces que els queden i esperen tornar-hi amb tothom que s'hi vulgui apuntar. Una Val la acceleració pena. que et quedaràs acollonit. Posa't a l'ola, posa't a l'ola! Yeah! No puc més! Me rindo! Vinga, marica, que t'agafo! Ara provem d'esquena, un sprint d'esquena. Ah, un sprint. Ho sento! Victòria!